Des de la Unió Esportiva Sant Boiana s'ha creat una comissió Covid seguint els estaments de la World Rugby, la Federació Espanyola de Rugby i la Federació Catalana de Rugby. La Unió Esportiva Sant Boiana ha elaborat un protocol Covid que el podeu trobar a la web del club. Dins d'aquest protocol hi ha una sèrie de mesures amb el Covid. Entre aquestes mesures hi ha presa de temperatura, llistat d'assistència, així com també el full de responsabilitat que cada jugador, jugadora i staff han d'emplenar. A les instal·lacions no pot entrar ningú que no sigui jugador, jugadores i staff. Tota persona aliena que no sigui cap d'aquestes persones no podrà estar a les instal·lacions ni al camp. L'objectiu de la Unió Esportiva Sant Boiana és poder tornar a practicar el rugby de la forma més segura possible.